Sí, perquè va molt bé, eh? Sí, sí. I aquí dins, eh? La quantitat de fang que hi ha dins. I t'avuita les branques, tu. Això és gris. Molt ben trobades les
Escalfor, en aquest cas butà, a la fàbrica ja hem vist que s'escalfaven les olles amb vapor d'aigua, i doncs això es pot destil·lar perquè l'alcohol és el primer que s'evapora. A 76-78 graus s'evapora l'alcohol. Hi ha risc d'incendi? A on? Ara aquí? No. No, vull dir, però quan l'alcohol... Bueno, clar, a veure, això si poses aquí un misto sencer, sí. Vull dir que Sí. realment hi devia haver risc d'incendi, perquè aquí hi havia molt alcohol. Bueno, segurament, però el més perillós era la caldera. Clar, com que la caldera Era estava la molt caldera a separada, pressió, el més perillós era la caldera a pressió, però sí, segurament. Era molt perillós segurament, però mira, anaven tirant. Llavors, doncs això, el vapor d'alcohol el fem passar per aquí, pel refredador, que en aquest cas és això, que aquesta aixeta la tenim oberta, l'aigua entra, torna a sortir, i està circulant, encara que no ho sembli, circula aigua freda per dins el serpentí. I al passar per aquí troba les parets fredes, es condensa, i aquí tenim l'alcohol. I és l'alcohol que prové del vi. Exacte, és l'alcohol que hi ha d'aquest vi. Aquest era el producte principal de la fàbrica, era aquest, això era una destil·leria. El punt d'ebullició de l'alcohol és el 70... 76-78, sí, ara això està bullint ja. Sí, això ja està... Val, perquè aquest foc, per tenir-lo aquí a l'exterior, s'ha de ser una miqueta fort, si no s'apaga, Però clar, aquí el que es tractaria és de controlar la temperatura, d'assegurar-te que això no passés de 76, l'ideal, que aniria la gota molt més lenta, això no bulliria, però pujaria l'alcohol més pur. I el que seria vapor d'aigua ja s'evapora d'aquí. No és que bueno, no. Aquest altre més a condensar. No. És a dir, aquí hi ha part d'aigua. Sí. Aquí hi ha part d'aigua perquè aquí s'està bullint tot i per tant aquí no només és alcohòlic sinó hi ha part d'aigua. Perquè això no hi hagi tanta part d'aigua s'ha de fer més lent. Però tot i així encara hi ha part d'aigua. Una mica. Quantes monges queden a la pregunta? La forma de creu normalment és bona, s'està recuperar, davant de les quadrades, una imatge que és didàctica, no s'entén. Les pistoles de cada etapa en la qual l'església catòlica perquè per aquest motiu els constructors no deven influències de noves civilizacions. Segueixen la construcció i el projecte